Bona tarda, som l'alumnat de 5è. Avui us explicarem la dinàmica del cercle. Què és l'espai de cercle? És un temps on posem les taules a les cantonades, agafem la cadira i ens posem en cercle, de manera que tots ens puguem veure bé, que puguem escoltar-nos i mirar-nos a la cara. Fem el cercle per resoldre els nostres conflictes, allò que ens fa passat, els nostres sentiments, els problemes, i després, un cop ho hem parlat tot, intentem arribar a una conclusió i resoldre els conflictes que han passat. Ara un altre grup us explicarà les normes que fem servir a l'hora de fer aquesta dinàmica. Hola, bona tarda. Nosaltres som el Hansul, en Jaden, l'Elisa i la Nancy. I ara us parlarem de les normes que seguim a l'hora de fer un cercle. La primera norma és escoltar els altres. Companys, profes, per poder participar cal respectar el torn de paraula. Aixecant la mà quan volem parlar, no dir tonteries i no fer comentaris no correctes dels altres. També cal deixar parlar els altres amb tranquil·litat i no jutjar-nos uns als altres. Intentem parlar amb sinceritat, sense posar-nos nerviosos ni nervioses a l'hora de parlar. Aquestes són les normes que tenim en compte a l'hora de fer un cercle. Hola, som la Laia, el Joel, la Georgina i l'Arnau. Nosaltres us explicarem què aprenem en un cercle. Què aprenem en un cercle? En un cercle aprenem a veure les diferents solucions davant d'un conflicte o un problema i a veure quina és la millor solució. A conèixer-nos a nosaltres mateixos, com som, com reaccionem, com ens prenem les coses que ens diuen i també a conèixer i veure com són les nostres emocions. Ara ens deixem en l'últim grup. Adeu! Hola, bona tarda. Avui us explicarem com ens sentim quan fem un cercle. Jo en un cercle em sento tranquil·la, acompanyada i segura amb els meus amics i companys. Jo em sento bé perquè dic el que penso i sé que els meus companys no em critiquen ni m'escolten. I jo em sento contenta i calmada perquè la gent que m'envolta em fa feliç. Nosaltres creiem que els cercles ens ajuden molt a la classe perquè podem parlar sense problemes, sabem que no ens critiquen, que no opinen malament de nosaltres i que si és un secret no l'expliquem. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat. La classe de 5è estem molt agraïts. Adeu!